El Barcelona International Cowboy Boots Festival va arribar al municipi de Sant Pol de Mar els dies 16 i 17 de juliol. Aprofitant la proximitat de la festa major del poble, el festival comptava amb un embalat a la platja de les Barques. Les entrades es podien adquirir per internet o a la mateixa entrada. Una gran quantitat d'activitats s'han organitzat durant aquests 2 dies per tal d'entretenir a tots els aficionats d'aquest tipus de ball i que també ha reunit moltíssimes persones de diferents localitats. No, venim de Lleida, Balaguer. Som del grup Country Punta Taló i hem vingut especialment a l'event Cowboy Boots d'aquí de Sant Pol. Molt bé, molt bé. Sempre està benvingut. La gent que ens agrada el country sempre està benvingut de que facin festivals i puguem participar. Sí. Una mica difícil l'aparcament, però sí. L'Eduard Roldós, part de l'organització d'aquest festival, ha explicat que es tracta d'un gran acte que pot servir de precedent a la festa major i que agrada molt tant a aficionats com a curiosos. Aquí a Sant Pol és el primer any que ho fem. Aquest any l'hem fet a Bellaterra i volíem buscar un lloc que fos turístic, que pogués animar més a la gent i al final, aprofitant les festes d'aquí, hem aconseguit que poguéssim trobar un foradet per nosaltres. Ve una artista americana molt reconeguda, la Heather Miles, a tocar precisament aquí. Ve d'Estats Units, vull dir que per nosaltres és quelcom més que no pas un artista normal. Per nosaltres, que ens agrada el country, és molt important. De fet, tot apunta que serem bastanta gent. Heather Miles, cantant de country, també va estar com a artista convidada, com ha comentat l'Eduard. A les 6 de la tarda del dissabte, en la inauguració del festival, la carpa ja estava plena de persones que no van dubtar en començar a ballar el ritme del country, cosa que van fer al llarg dels 2 dies.